perquè la vela és la vela. El cantautor barceloní Albert Fibla acaba de publicar el seu tercer àlbum titulat El món es mou, on ha col·laborat gent com Litus, Gerard Quintana i Tourné CCC. Són 14 cançons, moltes sobre la incomunicació de la societat moderna. Crec que estem en un món en el qual l'ego és absolutament el més important, o que com a mínim això és el que es fomenta des de tot arreu, i que per bé que tenim tots els mitjans de comunicació al nostre abast, aguts i per haver, cada cop ens comuniquem menys. Som un poema. El disc es presenta amb aquesta cançó, pel seu nom, una descripció del tarannà català, i és que aquest no és un àlbum intimista de Fibla, sinó una visió general de l'espècie humana. En aquest he volgut fer una mirada exterior i he volgut obrir-me més, he volgut ampliar el meu punt de vista, i això és el que he mirat de fer. També, no només a nivell dels textos, sinó també en les músiques. Crec que me n'he sortit, que el meu intent d'obrir-me musicalment ha estat bastant reeixit. No? A final de mes, Albert Fibla presentarà El món es mou en directe al Teatre Neu de Barcelona. Ballem la dansa més vella, lligats en un cercle de peus i mans. I fem castells a l'aire, amb forra i manilles ben collats. Els uns a sobre dels altres, quan toquem els núvols, tornem a baix. Tornem a... I al pròxim programa, Coldplay presenta nou disc. Radiohead visita en Barcelona i el nou àlbum de Guillemino. Fins a un nou Loops.